Vale, vaig a posar-vos el combat del David versus Goliat. Uh-huh. I ja no, només mos quedaran, no, només mos quedaran dos, que així està el Goliat, saps? 120 quilos de tio bèstia, contra uno de 60. Sabeu? És un oso. Oso amoroso, tu dius. Que tu vines dinar, i tal. Quin cerdo, tu. Ja ho sé. No. O sea, millor tots els versitos. Això s'ho ha menjat ell. Tu, hòstia, consagrat. He vist ja la llima. S'ha menjat tres. No dinar. Tio, cochino. Mira, demano un bocadillo sèpia. Això ha tocat. A Gustavo. Tres. I que verene, encara que sí. Se l'ha menjat tres. És que, clar, Cali, dius moltes coses que potser la gent no té referència. Clar. Perquè el Cadomenat és de la cafeteria número 1 amb nosaltres en festes de piles. Ja coneixeran, ja. Anem molt a agarrar bocadillos. Està molt bons. Està. Quantos que creieu que guanya així? Hòstia. Home. A veure. Fijamos en el oso amoroso i el cusa. Fa molta gràcia perquè de cognom al xicotet li diuen formiga. Jo no m'enganya de molt, jo dic de cosa. A veure, així, en què el tio li pega una bona punyada, li farà mal. Home, lo normal és que el gran oso mate. Home, el xicotelo que intenta és tirar-lo. Però com va tirar-lo, che? Com vas a tirar 120 quilos? Ese tio pesarà 60 quilos. Pesa està buscant inestabilitzar-lo. Sí, pesa la meitat. Jo no m'haver apropat tant. Jo no m'haver apropat. Ese tio me dirà 1,70. Jo no m'haver apropat. I menys quan té la gàbia darrere, tio. Ahí no tens marche de i va a cansarte, burro. Ya. Yeah. Si solo se quede Sara cabro el pez, el oso, yeah. El oso amoroso y ya está. Ya, pero igual el chicón, el que le diuen Roger, no va a anar en terra. Ah, ya, está claro. Uy, uy, uy. Es que en terra tampoco es que tenga molt que guanyar. La bossa té el cerdo. No, és la cuquilla, Cali. Ah, vale. És com si portaria una protecció. Estàs mirant el tio? Dia. Home, primo, ese bulto aquí ja hi. Primo, això què? Espera que anem a morranes que estan així tot el cul, primo. Hòstia puta. No sé per què ho sabia que ho tenia que dir. Home, primo, que no està en vento tot, o què? Està en vento tot, però ningú ho ha dit. Això té tota la raó, no ho sé. La Monja està posant les cames i tot. És la primera vegada que el veig en el programa. Estic incòmodo, tio. Sí, la, sí que estic jo en si es fora i va tot incòmodo. Està. Vale, va, mirem el combat. Ja has vist les almorranes i ara ja. És que encara guanyarà el canijo, tio. Que conform el té i comença a vingar l'hòstia. És que el Formiga el té. És lluitador professional. Troba que ha estat en la UFC. Ah, sí? Sí, sí. Troba que sí. O per lo menos jo recorde dels jocs que jo jugava de UFC que hi havia un brasileño que s'apellidava Formiga. Pues ese será. Però antes a mi no el moño la ver. Ixi, la regarra. És que vulguis o no, la posició en la que està el gran està molt incòmodo. Ja. I desgasta molt. No es poden imaginar aquests passes que fan en terra el que desgasta. Ja. Desgasta moltíssim. Clar, el que fa el Formiga és pegar-hi avant. I si n'hi ha un hueco, pues enseguida... Pues, clar, és es que ho té mal. Mira, com canvia posició ara. Ho té mal. Cada volta està més cansat. És que per molt que el tio... Tu pensa que són 60 quilos. 60 quilos que tens que manejar. Ja. Ho pots fer una vegada, pots fer dos. Ja, ja. Però cansa molt. Que també estic físicament tampoc no està molt fort. La condició física no és molt... Uf, és que este de múscul... Home, jo me'l veig per ahir, pareix més que sida de bar. Ja està. Hòstia, ja està. Ja està, ja està, ja està. I ahir el té. Ja està. I ahir el té. A fer bé, n'hi ha que... Moltes vegades n'hi ha que acceptar que t'han guanyat perquè no se'n vagi més. Que se te partís, tio. Ja se t'ha acabat el xollo, eh? Ja. Clar, és que és això. N'hi ha que dir que això també es feia moltes vegades en el K1 i en el Pride, en Japó. Aquestes coses es fan molt en el Japó. I clar, sempre han guanyat els menudets. Yeah. De la mateixa forma. Són més àgils, tenen més moviment. Però sempre tenen la...